Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Obrim la segona part del Bon dia, Tarragona, d'aquest dimarts. Temps per l'entrevista. Avui temps per situar-nos al costat del mar, a la franja litoral de la ciutat de Tarragona, perquè volem parlar del Reial Club Nàutic Tarragona i també de Nàutic Tarragona Societat Anònima, l'empresa, la societat que gestiona el que coneixem tots a Tarragona i fora de Tarragona com a port esportiu. Avui en volem parlar amb el nou director del club i de Nàutic Tarragona S.A., el senyor Ramon Miralles. Senyor Miralles, molt bon dia i benvingut. Bon dia. Comença una nova etapa, vostè al capdavant de Nàutic Tarragona i del club. Comencem parlant més de la part de Nàutic, perquè podríem fer, d'entrada li demano que ens faci com una fotografia del moment actual del que seria la Marina, no? Amb els seus amarratges, amb els locals comercials. Ara mateix, què tenim al port esportiu? Doncs ara tenim un port esportiu, una marina, amb unes instal·lacions comercials, que per sort s'ha renovat durant aquest any la concessió en Portos de l'Estado per 12 anys més, amb el qual tenim port nàutic fins al 2036, i aquest és el projecte pel qual jo he vingut a liderar i a ajudar l'empresa a que això funcioni. Mm-hmm. Què suposa, precisament? Perquè aquest, de fet, és el motiu pel qual hem convidat avui a Ramon Miralles. Què suposa aquest allargament de la concessió en 12 anys? Per tant, s'acabava el 2024, s'allarga fins al 2020, fins al 2036. Què representa? Doncs això, representa poder... Estem obligats a fer una sèrie d'inversions, representa tindre una nova il·lusió per aquest espai, representa millorar moltíssim les instal·lacions, representa donar un nou enfoc en una zona que està, diríem, marmada de contingut i marmada de funcionament, i aquests 12 anys més, junt amb els 12 anys que queden, seran 14 anys que tenim per davant per poder encarar cap a això, cap a una nova concessió que ja sigui definitiva per molts anys. Una mica aquest és el meu projecte, encarar aquestes obres, encarar aquest nou projecte, definir-lo. Ja hi ha un projecte bàsic fet, ens falta fer l'executiu. S'ha fet ja l'executiu d'una part, ja s'han remodelat els pantalans, ara estem a punt de fer les connexions d'Electra, de les torretes i tal, que se'n coneix. I falta la segona fase i tercera fase, en la qual desenvolupem tota aquesta zona comercial, l'accés de la part de dalt del passeig perquè baixin a baix el port marítim. Una miqueta aquest serà el projecte. Ara entrem en els detalls, però al fil del que deia, tenen un projecte bàsic que és previ, evidentment, a la seva arribada al club. Aquest projecte bàsic es manté tal qual o hi haurà modificacions? Pot haver-hi modificacions i canvis a partir d'ara amb la seva arribada? Evidentment, un projecte bàsic és per modificar-lo. El que passa, s'entén que en línies generals ja està molt ben pensat, hi ha una enginyeria al darrere, hi ha hagut una gent que treballa amb aquest projecte, però falta definir el detall, falta definir potser segurament algun tipus de concepte, però bueno, suposo que es mantindrà amb línies generals sobre el que està previst. Deia que ja s'estava treballant o que ja s'estava actuant en els amarratges, no? del port. Aquí ja s'està fent alguna actuació? Aquí ja s'ha executat una primera fase, uh-huh, que era la de millora dels pantalans que estaven deteriorats, i que ja s'hi ha fet una obra per valor de bastants diners. Jo ara, evidentment, no conec les xifres al detall, perquè jo m'incorporo el dia 1, però de l'ordre de quasi el milió d'euros. Vull dir, s'ha fet una bona feina ja, sobretot amb el que és la millora dels pantalans. I ara falta pues, algunes connexions d'Electra, d'aigua, per donar servei als amarristes. Uh-huh. El projecte de futur passa per augmentar el nombre d'amarratges o es mantindrà en una xifra que em sembla que ara està al voltant dels 400 i escaig? Sí, si no recordo malament, en aquest moment hi ha 470 uh-huh amarres, i se suposa hi ha algunes variacions de lloc de la grua, de lloc de la gasolinera, hi ha algunes variacions que veurem com acaben, però i pot ser que es pugui marmar un pèl, però jo que espero que no, espero que podrem servir el màxim de vaixells possibles. Ara està amb un bon índex, amb un bon nivell d'ocupació, tota la zona de amarratges? Jo diria que no està mal.
No sé si com interpretar això. No, vull dir que no està ple, és evident. No tinc el detall en quin moment, jo és que m'acabo d'incorporar. Evidentment, una concessió, quan arriba al seu final, els últims anys, segurament és més dificultós que es puguin llogar, amarrar, perquè al final només queden 2 anys de concessió i amb la incertidumbre sempre de fins que no el tens. Ara, en aquest moment, ja s'han fet algunes gestions comercials pels pròxims 14 anys. Ja hi ha hagut propietaris i amarristes que s'han sumat al carro de la nova concessió. Uh-huh. I no et sé dir ara el percentatge exacte, actual, però no, el que sí penso és que no estem amb un mal número. Això pel que fa als amarratges i per les actuacions que ja s'han fet o s'han acabat de fer. Els propers passos, no sé si en els amarradors o ja la part comercial, quins serien? Desconec el detall de la segona fase, de la tercera. M'he d'incorporar el dia 1 i ens hi posarem a treballar. Uh-huh. És que s'ha de definir, és que estem en un projecte bàsic. És que no em demanis ara diríem detalls perquè no te'ls puc doncs jo entrem certificar. En detalls, però una mica la filosofia quina ha de ser pel que fa a la part de locals comercials. La filosofia dels locals comercials entenc que serà millorar la qualitat dels locals que hi ha, millorar, donar serveis que els que són apropiats per aquesta zona, ha de ser una zona que doni serveis al món nàutic, en aquest concepte, diríem, si estem parlant de l'oci, hauríem de defugir de l'oci, no és la intenció, mirar que hi hagi més aparcament, que sigui més accessible, estem parlant d'un tipus de comerç que sigui adient i que es pot veure en molts ports de la Mediterrània, en un lloc, en un indret tan fabulós com pot ser la franja litoral de Tarragona. Uh-huh. Però contemplen que hi hagi, per exemple, zones o espais o locals de restauració, per exemple, com n'hi ha en aquests moments? Evidentment. Restauració, empreses relacionades amb la nàutica, zones lúdiques per les famílies. Aquest una mica és la idea, a trets generals. En qualsevol cas també descarten, com ja havien dit, com ja havia manifestat la presidenta del club i en fi altres autoritats o persones vinculades al club nàutic, descarten tot el tema de l'oferta d'oci nocturn que va ser especialment coneguda en els seus anys inicials al port esportiu? Entenc que sí. Entenc que es descarta aquesta possibilitat. No és la idea de cap manera de Nàutica S.A. De seguir amb aquesta vessant que no va ser fructífera en un moment, però també va ser complicada en un altre. Uh-huh. Pel que fa als accessos i la zona d'aparcament, preveuen modificacions, canvis? En el projecte bàsic que jo he fullejat, sí contempla l'ampliació del pàrquing. Una ampliació del pàrquing, hi ha un primer pàrquing tocant a la platja de Miracle que s'ampliaria més avall amb els locals que hi ha. Bueno, una mica es contempla que hi hagi més parcs d'aparcament perquè la gràcia és poder arribar i poder aparcar. Uh-huh. I pel que fa als accessos, tant si en vehicle, suposo que es mantindrien els accessos actuals, no? M'imagino. Sí. Uh-huh. I a peu hi hauria algun accés diferent? Perquè al principi ha comentat la possibilitat d'accedir des de la planta, no? Arran de carrer fins a la planta que està arran dels amarradors. Hi hauria alguns canvis? En el projecte bàsic està previst un millor accés que el que hi ha ara, que ja n'hi ha, però un millor accés que el que hi ha ara. Uh-huh. No em facis dir si serà amb escales automàtiques o serà amb escales normals o amb ascensor, però que la idea és que s'accedeixi amb facilitat. A grans trets, amb quin calendari treballen? Ja sé que potser també és molt aviat, però tenint en compte que ara ja està assegurada que la concessió s'allarga durant 12 anys, amb quin, mentalment, amb quants anys s'ho plantegen anar fent tot això? El calendari, diguem, no sé si previst o previsible, diguem, és que comencem a engegar de seguida amb la meva incorporació, comencem a engegar el projecte executiu i de seguida que es pugui, de seguida que sigui l'idoni, jo calculo que estarem en els pròxims 2 anys, diríem, executant les fases per acabar. No? S'ha de tenir en compte que això s'ha de finançar i que s'ha de finançar de diferents maneres, vull dir, entre altres la venda o els lloguers dels amarres, més el finançament que hi pugui haver d'altres tipus. Mm-hmm. Els locals comercials m'imagino també, no? Els comercials, evidentment. Mm-hmm. Per cert, que parlant de la relació entre Nàutic i club, de Nàutic Tarragona S.A. i club, valdria la pena aclarir-ho a les persones que ens estan escoltant i veient, perquè, clar, el club
és una cosa, el, no? El Reial Club Nàutic Tarragona amb tota la seva història és una cosa i Nàutic Tarragona Societat Anònima és una altra. Com expliquem la relació, la vinculació? La vinculació, pues és que Nàutica S.A. és la concessionària del port i el club Nàutic de Tarragona és un club, una entitat sense ànim de lucre, amb les característiques que té un club esportiu i que està ubicada dins la instal·lació del port i que a la vegada és copropietària amb altres entitats o amb altres ents d'aquesta empresa Nàutica S.A., que és la concessionària. És una relació, diríem, de germanament total. Inclús te diré que la meva funció a llarg plaç és que esdevingui amb no sé si jurídicament, però sí que com a concepte sigui pràcticament una sola entitat, que el club gestioni la part del port esportiu com és notable amb altres esports molt propers. Seguint encara parlant de Nàutica, ara de seguida també abordarem aspectes més vinculats a la pròpia idiosincràsia del club, perquè a més hem de recordar o hem de posar en valor que Ramon Miralles ve d'un altre de fer de gerent i de director d'un altre club, en aquest cas del club de tenis Monterols de Reus. Però abans de parlar del club com a instal·lacions de la Marina, del port esportiu, quins punts forts i quins punts febles troba que té en aquests moments la instal·lació com a tal? Bueno, la instal·lació, evidentment, està col·locada, està situada en, segurament, el millor que hi pugui haver a la Mediterrània. Tenim Tarragona, amb tot el que comporta Tarragona com a patrimoni, com a cultura, com a ciutat, tenim un port esportiu aquí, no? I això li dona un valor extraordinari al port, no? I hauríem de ser capaços d'aconseguir que els vaixells transeunts que volten per la Mediterrània i que passen per aquí triïn el nostre port per venir a visitar-nos i a la vegada aportar a la ciutat turisme i el que comporta, d'economia i de reforç de la ciutat. I penso que estem en un lloc, ja no només el lloc, sinó que també les possibilitats amb aquest futur projecte d'obres, espero que puguem deixar un club tan espectacular que sigui el club de referència a la zona. Uh-huh. I algun punt feble? O no n'ha trobat cap en aquests primers dies de contacte? Bueno, en els primers dies de contacte potser n'hi trobem algun, uh-huh. Però no destacables, diríem. Pel que fa al club, quins són els seus objectius? Com a club esportiu, amb aquesta tradició històrica que dèiem, quins reptes s'ha marcat? Bueno, el club esportiu, el que penso és que els clubs esportius el que han de fer és modernitzar-se, s'ha de fer créixer amb moltes vessants, sigui l'esportiva, hem de ser la referència, ja ho som amb rem, evidentment som un club molt, molt potent amb rem, tant rem olímpic com rem de banfix o rem de mar, però hem de ser un club molt potent amb vela, hem de ser, amb tots els que siguin els ports nàutics, hem de ser un club de referència. A més, avui en dia els clubs han d'esdevindre multidisciplinars perquè pel sanejament econòmic del club ho requereixen, i això vol dir pues, millorar més pàdel, tindre un gimnàs de primera línia i tot el que puguem anar incorporant, que a més el lloc ens permet, té possibilitats per créixer esportivament en molts aspectes. Per mi la idea del club, ens hem de convertir en un club on sigui fàcil que la gent de Tarragona aposti per nosaltres. Uh-huh. Que pugui atreure a més gent de Tarragona. Per tant, un dels objectius, m'imagino, que també és augmentar el nombre de socis, no? Que sempre això qualsevol dirigent d'un club ho desitja. I és possible també, per exemple, augmentar o ampliar les instal·lacions que tenen ja? Bueno, una mica en el projecte aquest d'obres també hi ha previst que el club ampliï per la ubicació de diferents espais que en aquest moment s'aniran canviant de lloc, pues el varadero tindrà més espai per l'entrada al mar des del club per facilitar els esports nàutics i també diríem amb la reposada en escena de totes les parts del vial, de jardins i tal, el club podrà millorar en les zones de fora, per això podríem parlar de créixer en pàdel, i bueno, una mica el club l'hem de situar, el club
té tantes possibilitats. Una de les coses que a mi m'ha fet venir aquí és que li veig tantes possibilitats que lo de que busquem socis, això és mític en els clubs. Tot, sempre busquem socis. Però aquest club, jo penso que ens serà fàcil perquè passem amb l'obra, serem capaços de ser molt atractius. Diu que ha vingut aquí, diu que ha vingut a Tarragona Ramon Miralles, perquè com dèiem fa un moment, ell ve d'una llarga trajectòria, no?, al capdavant del club tenis Reus-Monterols. Quines lliçons del club d'on ve creu que podrà aplicar, a partir de l'experiència, pot aplicar en un altre club esportiu com el Nàutic? Bueno, pues espero que tot el que he après en aquests 15 anys, que ha sigut molt, el tenis Monterols en 15 anys ha fet ha sigut un cas d'èxit, ha esdevingut un cas d'èxit, i això, aquesta sabidoria que m'ha portat tot això no ha sigut fàcil, no ha sigut sol, i evidentment no ha sigut només per la meva gestió. Jo he tingut unes molt bones juntes, he tingut uns molt bons professionals al meu costat, i hem aconseguit pues d'un club de 1.000 socis passar-lo a 2.000, pràcticament 500 en aquests 15 anys, i millorar molt les instal·lacions. Ha sigut un treball constant, i tota aquesta experiència una mica és la que he de portar al Nàutic de Tarragona, i segur que anirà bé. Té la sensació, encara que no hagi d'alguna manera trepitjat el càrrec o s'hagi ocupat formalment del càrrec, té la sensació que el Nàutic encara continua sent un club relativament poc conegut a Tarragona, o no? O creu que té ja una dimensió social molt, molt potent? I jo, tothom que parlo coneix el Nàutic. Tothom que parlo coneix el Nàutic. Amb la qual cosa, jo penso que no és un tema de desconegut, és un tema d'oferta. Hem de ser capaços d'arribar a la ciutat de Tarragona, els que tinguin la necessitat de trucar al mar, nosaltres serem el seu club. I aquest club, si a més l'esdevenim amb multidisciplinar, amb alguns aspectes, que ja ho és, ja tenim un gimnàs, ja fem moltes classes dirigides, tenim un bon club de pàdel, però si això som capaços de potenciar-ho, espero que sigui un cas d'èxit amb no molts anys. I per acabar, pel que fa a la Marina pròpiament, pel que fa a les instal·lacions del port esportiu, que és com les coneixem al conjunt de ciutadania de Tarragona, quin és el repte, doncs, que es marca? Quin és l'objectiu? Com se la imagina? Com s'imagina aquestes instal·lacions d'aquí 5, 8, 10 anys? Home, pues, mira, jo si me l'he d'imaginar, amb molta vida, els locals comercials funcionant, m'imagino la part diríem, dels vaixells plena, amb un equilibri de venda de concessió als amarristes i de lloguer que et permeti un finançament ideal, i una mica aquesta és la meva cosa. I llegint per les xarxes socials que el Club de Tarragona és important per anar-hi. No? Aquesta és una mica com jo m'imagino el futur. El tema del temps és ja t'ho diré de 15 anys. Molt bé, doncs d'aquí un temps, abans d'aquí uns anys, tornarem a parlar segur amb Ramon Miralles per veure com evoluciona tot aquest projecte. A partir d'unes idees bàsiques han de com realitzar projectes executius, com hem comentat al llarg de l'entrevista, i anar fent diferents obres, modificacions, canvis i ampliacions en tota la zona de la Marina, dels amarradors i també dels locals comercials del port esportiu. Ramon Miralles, el nou director de Nàutica Tarragona S.A. i del Reial Club Nàutic de Tarragona. Avui ha estat el convidat del programa, així que moltes gràcies i molta sort en aquesta nova etapa professional que comença. Moltes gràcies. Gràcies a Ramon Miralles, com dèiem, el convidat aquest matí de dimarts al Bon Dia Tarragona.